A SURT, des dels inicis, ens ha preocupat molt desenvolupar metodologies que ens permetessin fer realitat una idea que per nosaltres és central, que és fer visible allò que és invisible, allò que la societat no reconeix, no visibilitza i no dona valor. Soc Fina Rubio, soc una de les dones que vam començar aquesta aventura de SURT l'any 1993. Llavors érem un petit grup, potser 5 o 6 persones, totes dones que veníem del moviment feminista, que ens coneixíem perquè portàvem molts anys treballant plegades a mobilitzacions, amb organitzacions de dones, organitzacions feministes, i que vam decidir posar en marxa l'aventura de SURT. El 93 érem poques, avui la fundació, avui ens hem convertit en fundació i som 85 dones. Des dels inicis hem tingut molt clar que volíem posar en el centre les dones. Volíem que elles fossin les protagonistes i volíem treballar plegades amb elles per millorar la nostra posició en l'economia, en el mercat laboral, amb la societat en el seu conjunt. Lo que penséis que es trabajo y lo que no es trabajo, ¿de acuerdo? Informal. Y a ver, esto que yo no se he visto, yo lo veo más informal. Informal. Esto lo veo más informal, ¿no? La idea entre que la línea entre estas dos cosas no es tan definido. Pero realmente el trabajo que nosotros hacemos en casa, si estuviera pagado, no dejaría de ser un trabajo. Claro. Porque también es duro a veces el tener que limpiar, planchar y llevarlo todo al día. ¿Cuál es el problema? ¿Esto quién te lo valora? Nadie, pero también no deja de ser un trabajo. Exacto. Fem metodologies que posen en el centre la dona i que estan dirigides a que pugui reconèixer totes aquelles capacitats que ha desenvolupat en diferents àmbits de la seva vida i que tenen molt valor professional, laboral i personal. Des del 2003, que ens vam instal·lar, fins avui, 2009, han passat més de 6.000 dones per aquests locals. Hem treballat sempre amb una idea que per nosaltres és cabdal. Volem que les dones siguin les protagonistes. En els moments en què vaig arribar a SURT, la meva situació era en què jo havia ja posat en marxa la meva empresa. Vaig començar la meva activitat i quan portava un any i mig d'activitat em vaig adonar que tenia bastantes mancances. Bàsicament la meva sensació és que tenia un vaixell i no sabia on anava. És a dir, que no tenia estratègia, no tenia objectius, no sabia com conduir-ho. No vaig acabar els estudis i no tenia bastant per poder treballar d'una feina que m'agradi més. I per això vaig fer un curset de transició laboral. Habrá unas que estarán más valoradas que otras o que aquí no aparecen, ¿sí? Como le decía por ejemplo a Marta, si tú eres director tienes que tener capacidad de liderazgo porque vas a tener personas a tu largo. Aquí no sale, pero en función del trabajo tendríamos que ir añadiendo, ¿sí? Por eso hacemos los perfiles profesionales, para detectar todo eso. El model de competències que hem desenvolupat a SURT el que vol és afavorir el procés de reconeixement de capacitats que fan les dones. Treballem des d'una idea que tots aquells aprenentatges que s'han fet en l'àmbit personal tindran valor. Del que es tracta és de poder identificar què és el que es té, què és el que es porta a la motxilla personal, saber què es porta i fer-ho emergir, treure-ho, reconèixer-ho, valorar-ho.
Aquest balanç de competències porta també a definir el projecte professional personal de cada dona. Pues realmente no sabía bien todavía lo que quería estudiar ni lo que quería hacer. Entonces, pues cuando Paqui me habló de que había un curso de peluquería, pues vi que podría ser una salida. Entonces, pues me costó un poco aceptarlo al principio, pero dije, bueno, porque la peluquería al principio no me llamaba la atención. Pero sí, ahora veo que sí. Sí. Bueno, era más pequeña, yo quería ser cantante. Sí, llavors tu vas trobar amb unes tutores molt bones, molt grans, molt bones persones, molt bones professionals que han pactat, no? Nàdia, tens això i tens això, però busca't per una banda i no pots per l'altra perquè no tindràs una possibilitat, no? Del que volia. És que jo volia un horari intensiu, no, treballs d'hostaleria, centrat, que és molt poca forta, trobaràs d'horari intensiu, buscat horari petit, que estigui a prop de casa, no, coses d'aquestes, no? I això, clar, s'aprèn amb una entrevista, amb una gent que sàpiga de què està parlant. La idea sería no para que envíes el currículum, porque ahora todavía no lo tienes que enviar, tienes que acabar la formación, pero sí para que tú veas si tienes dudas. Un cop han definit aquest projecte personal, professional, obrim tot un ventall de recursos, un banc de recursos, li diem, a partir del qual les dones poden triar què volen fer, quin taller volen fer, quin aprenentatge tècnic volen fer, com poden i volen desenvolupar competències. Per això també oferim cursos, formació ocupacional, formació a mida, pràctiques en empreses que les dones poden desenvolupar. Surt por completo me ayudó a cambiar mi vida en España. Primero empecé como estudiante del taller de mediadoras sociosanitarias. Este taller me acercó a mi profesión porque durante mucho tiempo estuvimos de prácticas en Valdebrón. Va ser com si se m'obrís allò al cel, saps? Em va encantar, era com just el que necessitava i de seguida vaig conèixer la Marta i li vaig dir, Marta, hosti, necessito venir al curs aquest, però ja. Tots tenim professions en general, però malgrat tot, com a emprenedora, en el moment que a la teva professió li afegeixes el portar una empresa, n'has d'adquirir bastantes més, ni que sigui a l'Excel, saps? A més de tot el ventall de recursos que poden fer aquí, en aquest local, les dones, la Fundació Surt també tenim iniciatives d'inserció protegida, d'inserció directa, com és Rabaltex, que per nosaltres és una de les iniciatives punteres, una iniciativa molt innovadora en la que treballen 29 dones. És una empresa del tèxtil que ofereix feina a dones que volen professionalitzar-se en aquest sector. No voldria ser sempre cambrera. Jo als 40 o 30, 50 voldria ser una mica més. Clar, amb l'experiència, amb el temps, no s'ha de sempre cambrera. Cambrera, mestra o doctora, nunca sap. Seguir creciendo, evolucionando en la peluquería. Que no és solo llegar aquí, hay que seguir i mantenerse. Llavors em fa molta il·lusió tenir un projecte a llarg plaç que em permeti créixer, que em permeti arrelar-me, sentir que realment puc desenvolupar-me com a persona i amb facetes molt diverses, i que això a la vegada pugui de rebot tocar altres persones i no sé, em faria molta il·lusió. Yo quisiera en algún día abrir mi propio centro, pero por ahora, con problemas que ahora hay en todo el mundo, con el crisis, no es posible. Pero de toda manera, el año pasado yo asistía a clases de emprendedores en Surt. Por esto
aunque tantos años han pasado que yo pasé taller, nunca olvido y siempre cuando necesito algo recibo ayuda de SURT, de verdad.